Les festes de Nadal estan plenes de sentiments i emocions, però també de sons familiars que ens envolten i ens ajuden a reviure moments del passat. Les clàssiques Nadales, que abans sonaven al tocadisc, i ara ens les porta la playlist de Spotify. Els missatges de telèfon, que abans viatjaven per SMS i ara ho fan per WhatsApp. El so d'una ampolla de cava que es destapa per celebrar el naixement del nou any. El paper esquinçat dels regals que s'obren, portant-nos il·lusió i alguna decepció. L'enrenou dels nens que tot ho envolta. Però per sobre de tots aquests sons hi ha el dels nostres cors, que bateguen pels que estimem i pels que enyorem. Que aquestes festes estiguin plenes de felicitat i dels sons que alegren la nostra llar i la nostra vida. És un desig de la gerència i de l'equip de professionals que integren Immus Serveis. Et desitgem bones festes i un molt, molt bon any nou.